Vale, hola, somos bombers, vale, control cervical. Vale, ese va a continuar en primaria. Vale, altre curs. Vale. Vale, hola, com et dius? Com et dius, em sents? A veure, altre curs a la darrera. Hola, em sents? Em sents? Vale, obertura via aèria. Diem que no hi hagi res, aparentment no. Em sents? Em sents? Som els bombers, venim a treure't, vale? M'estàs sentint? Hola? Em sents? Vale, recupera consciència. Vale, el seient se'ls va jugar sol, no l'estic ajudant jo, Vale. Vale, recupera consciència. Recupera consciència? Sí? Vale, hola, em sents? Sí. Vale. Atrapament. Físico. Físico. Vale, perfecte. Em sents? Sí. Com et dius? Martí. Martí, venim a treure't d'aquí, vale? Som els bombers, d'acord? Vale, però ja traiem un aquí, ja. Sí, de seguida treurem, vale? Ara t'ho explicaré absolutament tot, vale? Tot el que anirem fent, a poc, vale? Marc, la que puguis entra. Vale, Martí, ara et posarem oxigen perquè respiris millor, vale? Em fa mal la cama. Què et fa mal? La cama, quina cama et fa mal? La cama dreta. La cama dreta, et fa molt de mal? Fa mal la cama. Vale, vull que facis una respiració forta, profunda, Martí, molt forta. Vale, et fa mal el pit? No, no. No et fa mal el pit, vale. Et fa mal alguna cosa més a part de la cama, Martí. La cama, la cama, fa molt, molt mal la cama. Vale, vale, víctima conscient, vale? Li fa mal la cama dreta. En principi, no, aparentment no té res més, ara t'ho valoraré segur, vale? Vale, què et sembla si fem un plan B de cap a la carrera? Vale, tot clau. Vale, fer-ho demà, Sí, està picat. Fer-ho demà i marxa picada. Plan B. Oxigen. Perdona, plan B, sortirà per aquí. Vale. Fa mal la cama. Vale. Fa mal la cama. Pensa que hem de descol·lapsar, Vale, d'acord. Fa mal la cama. Vale, Martí, no t'amoïnis. Ara, mira, el meu company et posarà oxigen, vale? Quan et posi oxigen, fem un canvi i jo em poso on estàs, vale, Marc? Vale. Vale. Vull ficar, vale, Martí, vull ficar protector d'airbag. Vale, posem oxigen, vale? Molt bé, li bellugues a les extremitats i poses l'airbag. Li bellugues a les extremitats. Bellugo a extremitats? Sí, les braços, treu-li d'aquí. No molesten, Vale, no et molesten, vale, posa airbag. Protector d'airbag. Vale, Martí, estamos poniendo un protector d'airbag perquè per assegurar-nos que si salta estiguem protegits, vale? Fa mal la cama. Et fa molt mal la cama, vale. Ara valorarem a veure que no tingui res més, vale? Tu no t'amoïnis. Molt bé, perfecte, Martí. Vale, Martí, a part de la cama et fa mal alguna cosa més? La cama, molt bé, ara valorarem tot. Vinga, vale, protector ficat. Vale. Posa't darrere meu, fem un canvi i jo em bellugo. Sí. A la que pugui faré el vidre del cop. Vale. Quan el tinguis m'avises. Vale, el tinc, meu. Sí? Teu? Sí. Vale, vigila que el seient es belluga, Vale, rebut. Vale. Salta ja, sí, ja gestionaré seient. Ja, a veure si puc. No serà tan fàcil, La cama. Rebut, el del copilot també estaria bé trencar-lo. Vale, ara que puguem, posem plàstic, Em fa mal la cama. Hi ha l'espuma a dintre. Vale. Em fa mal la cama. Vale, molt bé, Martín. Sabem que et fa mal la cama, Martín. Treu-me d'aquí. Ara estaria. Vale, molt bé. Estem fora, Martín. Martín, què passa? Què passa? Martín, escolta, sentiràs una cosa sorollosa. Sentiràs sorolls perquè estem fent espai per poder-te treure, vale? Vale, ara tocaré la cama que et fa mal, vale? Digue'm a quina alçada et fa mal. Mira baix. Vale, aquí et fa mal. Vale. Vale, molt bé. Vale, notes les mans? Notes? Vale, notes, vale. És en severitat. Rebut, peta en vidre. Sentiràs soroll. Vale, Martí, sentiràs soroll, vale? Cinturó fora. Vale, Martí, te ve? Et trauré el cinturó, vale? Vale, si podrem fer una valoració en condicions. Ara amb el teu braç esquerre, amb el dons. Vale, fora cinturó. Perfecte. Molt bé. Vinga, Martí. Vale. Martí, tranquil. Fem una respiració profunda. Seients bloquejats per muntants. Molt bé. No hi ha dificultats respiratòries. Molt bé. Valorem. Escolta'm, vindrem pel darrere. Ara començarem. Vale. Molt bé. Vale, fes una respiració profunda, Martí. Vale, a nivell toràcic no hi ha dificultats. Vale, un altre cop. Vale, el tòrax és simètric, no hi ha sorolls, la freqüència respiratòria és normal i la profunditat també. Perfecte. Tenim la ventilació, correcte. Sí, Martí. Seguim allà, aquí. Tapa allà. Vale, Martí, et traurem de seguida. Cama, la que puguis, posem el plàstic. Canta-li,
Vale, Martí. Martí, sí, ¿me oyes? Sí. Vale, ara taparem, no t'amoïnis, no et faci por, taparem amb un plàstic. Vale, taparem amb un plàstic perquè si hi ha algun vidre que es peta, no et caigui a sobre, vale? Com més petes que estiguem, millor. Vale? No t'amoïnis. Jo estaré dintre amb el plàstic, amb tu, l'or. Vale? Maniobra la sentida. Exterior, sí, sí. Pla B, porta lateral dret. Vale, tu dintre, Marc, i tracció per dintre. Vale? Jo tapo, jo tapo. Meu. Sí. Vale. Molt bé, perfecte. Molt bé, Martí, a nivell circulatori. Valorem. Com a lliberi, gestionaré el que vale. No belluguis els braços, vale. Hi ha pols bilateral distal, perfecte, la freqüència cardíaca és bona i la profunditat d'intensitat també, molt bé. Sí, reompliment capilar, bilateral, correcte, i per 2 segons. Sí, vale, de seguida. No hi ha hemorràgies externes apreciables. Molt bé. Martí, me oyes? Sí. Em sents? Vale, perfecte. Escolta, seguirem valorant, vale? Si hi ha alguna cosa que et fa mal, m'ho dius, vale? Em sents? Sí. Vale, no, hi ha, no està cianòtic, no està pàl·lid, no hi ha diaforesi, la temperatura corporal és normal. Vale, fantàstic. Molt bé, no hi ha hemorràgies, ni otorràgies, ni otorregues, ni otorregues, ni otorregues, ni hematomes preorbitals ni preauriculars. Perfecte. Vale, i l'abdomen està distès, no està en taula. Està mal la cadena, Martí? No. Està mal? No. Vale. La cama. Possible traumatisme a la cama, si fos una fractura, vale? Una cosa, entre tu i jo. Sí. El seient el vaig muntar jo, és super inestable, eh? Sí, ja ho sé. Vale, primària la tinc. Vale, neurològic, espera, no. Vaig amb neurològic. Vamos. Ràpid. Vale, Martí. Vull que miris la llum, mira la llum, vale, molt bé, direcció pupilar, correcta, pupila simètrica, reactiva, segueix-la. Tio, m'estan cardant tota la puta vale, feina. Molt bé, perfecte. Pupila simètrica, reactives, vale, tan isofòriques i no estan midiàtiques ni miòtiques, perfecte. Neurològic, Martí, hi va sol en el cotxe? Sí. Vale. Sí. Vale, vull que obris la boca, sí, les dents, sí, la llengua. Vale, estem valorant parells cranials i reacció motora. Aixequis els ombros alhora, belluguis els dits a les mans, els dos alhora, els dits, els dits. Em sent? Molt bé, perfecte. Belluguis els dits dels peus. Pots bellugar-los? Aquest no, més com molt bé. Aquest dret no pots bellugar-lo. Vale, em sents? Em notes almenys? Sí. Vale, hi ha sensibilitat. Possible fractura de cama dreta, però hi ha sensibilitat. Vale, perfecte. Marc, aquí et diguis més. Adéu. Molt bé, Martí, seguim parlant. Molt bé, prens algun tipus de medicació? Sí. Què prens? Estic penicilina. Penicilina, ets al·lèrgica, no ets al·lèrgica a alguna cosa? No. No ets al·lèrgica a res, molt bé. Tens algun tipus d'antecedent mèdic? Tens alguna malaltia crònica? No. Vale, fantàstic. Però prens penicilina, per què la prens, la penicilina? Tinc problemes. Quin tipus de problemes? Vale, vale, a veure, víctima conscient, vale? Conscient, estable, està reacciona als estímuls de tota mena, vale? Respiració estable, profunda, normalitzada, no hi ha hemorràgies, vale? La circulació també és bona, possible fractura cama dreta. Cama dreta. Vale? Vale. Ja està. Perfecte. Tenemos a la ardilla loca ahí funcionando. Ya la he visto ya. Vale, prens zona habitual, prens fumes porros? Sí, en cap de setmana. Vale, prens alcohol? També. Vale, també prens alcohol. La quantitat que estem parlant, d'una cervesa diària o més d'una? No, quan surto el que sigui. Vale, quan surts te bebes hasta l'aigua en los jarrones, no? Sí, el que sigui. Vale, fantàstic. Molt bé. Jo he fet unos porros també avui. Vale, venies a treballar, anaves a festa? No, sí, anaves sol? Sí. Vale, no me ayudes, vale, perfecto. Martí, pues, esto ya está bastante apañado, ¿vale? De seguida... Toma la cama, te llevo de aquí ya. Sí, de seguida treuré de aquí, ¿vale? Ahora lo que farem, y tú explico. Ahora lo que farem, están fent espai posterior per treure per darrere. ¿Vale? Yo toda la mañana te lo explicaré. ¿Vale? Marc, a la que puguis faig secundària. M'ha rebut? Sí. Vale. Ahora, Martí, ahora me quedo sobre el coche.
Bueno, el cotxe s'està fent espai per poder treure. Hòstia, el cotxe del meu pare. Hòstia. Bueno, tranquil·li, El cotxe del meu pare. Vale, Martí, ara te valorem si tens algun tipus de patologia més, vale? Necessito que hi hagi alguna cosa que et fa mal, m'ho diguis. Vale, valorem el cap, no hi ha deformitats, no hi ha ferides, no hi ha laceracions, vale? El cap és estable i uniforme. Vale? Ja tenim el cap. Vale, vale. A nivell de clavícules està tot correcte, hombros tot correcte. Si hi ha mal, m'ho dius. Tot bé, Maria? Vale, sí, estic fent secundària. La cama, la cama, la cama. Vale. Radi i cúbit està tot estable, no hi ha dolors. Vale, molt bé, abdomen, valorem que està distès. No hi ha dolor de pelvis, no hi ha priapisme, no hi ha descontrol d'esfínters. Vale, húmer, fèmur no hi ha dolor. Vale, tibi i peroné d'aquesta cama, s'ha d'acabar de valorar. Vale, possible fractura de tibi i peroné o tibi i peroné de la cama dreta. I l'altre et fa mal, Martí? No. Vale, perfecte. No pots bellugar, no pots bellugar el peu. Està dins d'algú, no pots bellugar. Sí, està d'estar passant molt també. Està net. Vale. Ja ho veig, ja. Dic, això m'està pisat, ja. Dani. Vale, ja lo veig, ja lo veig. Ja, Martí, ja lo sé, ja lo sé. Ja lo sé, ja lo veig. Vale. Necessito el Marc. Vale, confirmat, fractura de tíbia o tíbia peroné de cama dreta. Vale, doncs fes un canvi ja està, i el Marc ajuda a descol·lapsar. Vale, secundària feta. Vigila, Vale, teniu el Marc per ajudar-vos. Vale, vale. Molt bé, Marc. Vale, tapa'm de davant, tapa'm de davant pels vidres. Vale, fem resualització. Quan puguem entrar en sistema. Vale. Vale, fantàstic, Marc. Fantàstic. No confies en mi, Dani? Vale, vigileu aquest seient, Marc, que es belluga molt, vale? Marc, que és seient, que es belluga, mira. Apunta amb el seient, que està molt... Es belluga molt, vale? Vale, Martí, mira, tenim els meus companys darrere treballant per poder-te treure, vale? Marc, si tens un moment, posem collaret. Anem a l'altre cantó. Per allargar i a on collons em fico per ficar-te el collaret? Vale, no, doncs ho fico amb algú de davant. Què vols, Maria? Si puc, fica el collaret, si no, no res. Ara no, posa el turbo. Vale, posa res. Turbo, eina vermella. Vale, Martí. Martí, me oyes? Sí. Vale, perfecte. Molt bé. De seguida treurem, vale? Tota una cosa. Si podem, si podem anar a l'hora de treure, posarem el collaret, vale? Encarem una fusta per darrere, vale? I entre tots et bellugarem a l'hora. Vigileu aquest seient. Nois, escolteu, vigileu aquests, Marc, Dani, aquest seient es belluga molt, aneu molt al tal, Dani, vale? Seguint al endavant, endavant. Entra, pistó. Vale, estem descol·lapsant, sentiràs un tal. Martí, endavant, endavant. Martí, sentiràs soroll, vale? Estem treballant darrere teu i és possible que sentis soroll, vale? No t'amoïs. Vigileu aquest seient. No l'empenyis. L'estic aguantant, Mariana. Toni, se'ls belluga molt, jo, eh? Vale, poquet a poquet. Sent sorolls, Martí? No fa por, eh? Sí, però no t'amoïs. Compte el vidre que pot estar fixant, eh? Tira enrere a veure si recula. Vale, Dani, aguanta tu un seient. Aguanta un seient. Sí, perquè es belluga, eh? Marc, que siguin reclinant. Ara t'ho diré, crec que sí. Aquest seient, si no l'aguanteu, es belluguarà, eh? Se n'hi ha cap enrere. Vale, Marc, vale, la que puguis, la que puguis vine i poso el collaret i ja el tinc estable. Pots? Tastem a veure si reclina un moment. Vale, tasta-ho. Vigila, vigila, avisa'm, avisa'm, avisa'm. La cama, la cama, la cama. Vale. Contornament, restabilitzo. Sí, contornament. Sí, reclina. Vale. Vigileu, vigileu. Vigileu, ei, nanos. S'estan anant endavant, eh? Vale, ei. Podem posar el collaret? Sí, vale, doncs aguanteu perquè serà més fàcil les traccions. Vale, va. Que posem de raó. Vale. Li prec la mida, sí. No nec. Ok. Serà millor que l'aguantis tu i poso jo. Vale, doncs sí, deixa'm. Meu. Vale? Teu? Sí, meu, meu. A veure, vigilem l'oxigen. Suaus, eh? Suaus. Sí. Suaus.
ahora si no está bien tancado, ¿cómo vas a estar tú? ¿Qué ha pasado aquí? Estem apretant, estem apretant. Vale, està fora apretat? Sí. Meu. Vale, vale. Et quedes... No, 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 et quedes que jo ja me'n vaig. Vale? Vale. Surto. Sí, curta llarga, vale? ¿Esto qué? I la curta també la necessitem per ficar i moure el seient, vale? Vale. Senyors... El teu cap no passarà per aquí, ja no sé què vols fer, però no passa el teu cap. Dani. Dani, el teu cap no passa. Sí? Vinga, dintre. Possible fractura de tibia peroné, cama dreta, vale? Cama dreta. Vale, rebut. Vale, Dani, què vols fer? El teu cap no passa per aquí, eh? Ah, pel·li. Curta, curta. Voy, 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 voy. Vale, atenció. Adéu. Atenció, Dani. Digue'm. Vale. Mantindrem el... seient i fiquem curta. Vale, rebut. Vale. Maria, necessito ubicar-me a mi. Vale, el seient el gestiono jo. Meu. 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 Haurà de ser bastant perquè jo pugui entrar de curta, ho veieu, no? Falten unes mans aquí, però bueno. Jo aguanto espatlles. Dani, no tu pelvis. Jo espatlles. Vigileu, sí, demana-li a comandar el Sani. Vale. Jo estic a curta. Estem? Sí, estem. Vale, a la 3. 1, 2, 3, reclina. Ojo, entre taula. Vale, fiqueu-la. Marc, pots? No pots. Vale, vale. Puta mare. Vale, perfecte. Vale, va, vale, jo aguanto. Baixem el seient tot el que puguem. Jo aguanto taula. Aquí. Vale, vale, a baix. Això és el que podia passar. Vale, fantàstic. Vale, recolzeu taula? Sí, poca. Ojo, que aquest seient vale. És inestable, eh? Sí, sí. Molt bé, vale. Maria, has dit cama dreta, oi? Fem sí. Dret? Vale. Cama dreta. Sí, sí. Probablement estigui algun ganxet. Vale, rebut, rebut. Capaç, vale? Fiquem llarga, va. Cama, estic apretant molt, Martín? El culleret. Espera, un poc, espera, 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 un moment. No cal que t'afegui. Vale. Jo millor ara. Vale, vale. A la 3 recolzem sobre la llarga, vale? Rebut, rebut. 1, 2, 3, recolzem a poc. Aixeca, aixeca la llarga. Vale, aixeca una mica. Maria, em poso la teva dreta per darrere? Vale, Dani. Sí. Vale, jo tinc pelvis. Ai, bro. Tots pelvis dret. Està tapada aquí, eh? Està, vale, ojo amb la cama dreta. Ojo a l'extracció. Vale, jo tinc cama dreta. Vale, escolteu, traurem a poc i després ja traurem més ràpid. Vigileu aquesta cama. Vale, farà una mica de mal, però vinga, estem pendents. Bé, a la que sortim vas baixar una mica, vale, Ivan? A la de 3, 1, 2, 3, a poc. Vale, vale, stop, stop. Pareu, pareu. Com està el tema? Té el peu sota el pedal. Vale, oxigen, controlem-la, sisplau. On està l'oxigen? Dani, tu arribes? No, no? Oxigen... On tenim? Està sota el... Espera. Vale. Vale, lliurat. Vale, Maria, quan vulguis. Oxigen, Toni. Vale, meu oxigen. Vale, a la 3... Vale, estarà suelto? Sí, està suelto. A la 3 pugem a poc, però fins a dalt, si podem. Vale. Una, dos i tres. Vale, stop. T'ablocarem. Al·lèrgia. Vinga, hem de continuar. Vale, un, dos, tres, amunt. Vale. Stop un moment, recol·loco. Vale, tinc pelvis, tinc... Ho tinc tot, Dani. Jo cames pelvis. Vale. És cama, tu. Tòrax pelvis. Vale. Cama meva. 3 a dins. 1, 2, 3 a dins. Vale, més, més, més. Stop. Dintre. Vale, trec taula curta. Controlo pelvis. Vale. Potser si ens controla tot.